el nom del meu canal, de la meva comunitat, que es diu Sou els Calòrics, jo em dirigeixo a vosaltres com els Calòrics, té una mica a veure amb poc però concentrat, no? Un producte calòric sí, pot ser molt gran, però no, en aquest cas, algo petit però calòric, saps? Perquè és una comunitat petita però calòrica, tinc a Instagram. Pues aquest és el meu canal de YouTube. Llavors, hi ha el tema del coaching, que a mi m'agrada molt el tema del coaching, perquè fa tot el meu canvi personal, des que vaig anar a un esdeveniment de creixement personal, quan em vaig donar compte que el millor era enganxar-me a escoltar gent que estava donant coaching, diguéssim, que estava compartint sempre per xarxes socials, doncs ja va ser el Llados, el Mario Peláez i el Mario López i Mario Peláez, dos companys, dos amics del barri que van començar fumant porros i han acabat pues, vivint la vida dels seus somnis i seguint-la construint, seguint empunyant inclús i documentant-ho tot cada dia a les 5 del matí, i és una disciplina i un rol que jo he anat agafant. Vale? El meu entorn digital és probablement molt diferent al de la majoria. Sí que hi ha molta gent amb aquesta tendència del creixement personal i la millora constant, però si ho mires en el teu terreny diari, doncs és algo més aviat diferent, ets diferent a la resta, estàs amb uns hàbits diferents a la resta. Llavors jo tinc un entorn de fa bastant temps, que és el fet d'escoltar bastant el Llados i a mentors, ¿vale? Llavors abans reflexionava sobre el fet de jo també estar-ho mirant de fer ara, no? Però jo crec que veig molt important no centrar-te en això, en una comunitat petita però calòrica. Jo sempre donaré consells a gent que estigui al meu nivell o inferior, ¿vale? I per això volia fer aquest vídeo, per compartir el meu nivell. El meu nivell ara és controlar els macronutrients per cultivar i construir el físic, treballar-lo cada dia, o si més no, quasi cada dia. Jo quan he de descansar descanso, per exemple aquest cap de setmana que havia d'estar treballant més aviat més enfocat a l'hostaleria, pues no he entrenat, però avui ja aquesta setmana, precisament la setmana passada va ser molt en quant a entrenament bastant descans, més quedar amb els amics, més dopamínica, però sempre la dopamina miro de que sigui el més real possible. Ara crec que disfrutaré més de mirar pel·lis i estar tranquil amb els meus moments i treure-la de moments reals. La dopamina i inclús pel·lícules pues, crec que et poden aportar molt. I jo precisament de cultura en tinc molt poca. I és algo que estaré fent per cultivar-me. Segur que puc aprendre un huevo, ¿vale? En pel·lícules. I així també ho deixo com a dato. El divendres vaig sortir a Barcelona. Serà el dia que surti, un divendres sí, un divendres no, perquè fan unes preguntes, com un trivial, unes preguntes de quiz and eat. Vas allà, pots menjar i pots respondre preguntes. Pues em vaig acabar juntant amb l'equip guanyador, i no pel fet d'haver-me incluït, saps? Era com havia d'estar allà. I aquella nit em va sortir de mi voler anar a interactuar a conèixer nois o noies. Sobretot pues, anava a sortir a conèixer noies. No em sol vindre de gust, i quan em ve de gust pues, un s'ha de saber escoltar i dir vale, aprofita avui que et ve de gust i ves-ho fer, que potser no et per res, i així també vas aprenent a escoltar-te, i quan vulguis fer alguna cosa, pues, fer-ho, saps? I llavors identificaràs d'on ve aquest voler, si era per sortir només a lligar o és perquè realment havies d'estar allà. I ha sigut una experiència brutal, perquè jo pensava, tinc ganes de sociabilitzar, conèixer noies, però tampoc era... sí, tenia ganes de conèixer a noies, no? Però no anava amb cap necessitat. I en canvi, on havia d'estar era al Preguntes aquest, amb el grup guanyador, guanyant 30 euros entre un grup de 4, i va ser brutal, o sigui, va ser brutal.
no és el millor plan que puc fer ara perquè estic anant a dormir d'hora, m'aixeco d'hora. Vale? Aquests són hàbits, o sigui, aquest sóc jo ara i jo et puc liderar si no estàs a aquest nivell. Perquè si tu el vols aconseguir, pots escoltar els meus consells de com ho estic fent. Primer de tot, ficant els diners, vale? Però sí, jo crec que amb el del tema divendres nit va ser brutal, perquè va arribar sol. Jo em vaig sentar allà, ja em va vindre el noi. Mira que hi ha un grup, inclús l'entrada era menor, perquè estaven buscant, no sé, pagava menys, en comptes de 10 vaig pagar 6, i serà una manera de culturitzar-me, d'anar els divendres, un divendres sí, un divendres no, miraré de mantenir aquesta nova relació amb aquest nou entorn que també els agradarà anar a les preguntes, bueno, miraré que també m'agradi a mi, i amb aquelles preguntes de ràndoms, les buscaré després amb ChatGPT, les estudiaré una mica. Serà cultura, saps? Serà cultura, i serà un hàbit de cultura, i estic molt content d'haver sortit aquella nit, i és dopamina completament real. O sigui que vaig arribar tard aquí, cap allà a la 1 m'anava a dormir, i a les 6 aixecar-me va ser molt difícil, però tampoc em vaig sentir culpable d'aixecar-me, de no ser estricte, de no haver sigut aquell dia estricte. Per exemple, avui tampoc he dormit les 8 hores, o sigui, me'n vaig anar a dormir a les 12 llargues i a les 6 estava en peu. I això és algo que serà firme. De fet, no ho he compartit encara, no ho vull compartir encara, però les 6 AM seran molt estrictes. I no beure alcohol, vale? No bec res d'alcohol, l'he eliminat per complet. No fumo res. No tinc una norma tan estricta amb el... O sigui, evidentment marihuana eliminada, evidentment fa anys, realment fa un any que vaig tornar a ser dèbil amb la marihuana, em va agafar, i llavors és quan sí que vaig estar enganxat de veritat, i llavors d'allà vaig sortir, perquè allà vaig veure que no tenia l'autodomini, i llavors jo allà vaig sentir que no estava en les meves mans, i mai m'havia passat, i fins allà que em vaig veure molt dèbil, i és per això que també he volgut compartir diverses coses sobre la marihuana de vídeos anteriors. Bueno, i diferents hàbits de creixement personal, no? Però he tret molta cosa, segurament no t'hagis de centrar en tindre hàbits, no t'explicaré cap hàbit més, sí que et recomano escriure un diari, però bàsicament, sobretot he eliminat, que considero que és el més difícil, després incorporar. Vull tindre hàbits forts, que els vagi augmentant, però també costa molt integrar-los. Però bueno, sabent d'hàbits és més fàcil quan pots tindre un entorn organitzat, se't fa més fàcil. Tinc l'hàbit eliminat de l'entorn, tinc un entorn completament individual, jo escolto el meu entorn de dalt cap a baix, o sigui, tot el meu entorn ara també tenia entorns com un entorn que l'escolto, però la majoria, en el meu cas, l'he de prendre amb pinces, perquè no noto que estiguin a un nivell de consciència que jo vulgui, saps? És molt important que tu aquí escoltis i te'l prenguis en sèrio, l'admiris i el respectis. On és? Perdona? ¿Qué pase? ¿Qué pase? ¿Vive aquí? Sí. Sí. ¿Qué dius? ¿Te gusta aquí? Sí. ¿Te el DNI a mà? Sí, tant. No, és que ara pensava que passava algo. Ara, vols el DNI? Sí, sisplau. Voy. A veure. Miri, li explico. Tio. Ens han trucat i ens han Sí. dit que han vist que algú ha entrat en aquesta casa. No sé si és perquè s'ha Clar. portat una pilota, No, perquè mira, he portat un banc per fer has portat un banc. peses, saps? ¿Vive usted aquí? Sí.
I... Carrer de la Costa número 10. Per això al DNI me surt que vius a Lleida. Clar, però això és casa ma mare. Això és casa de ta mare. I ta mare no estarà a casa? No. Estàs fent un directe o alguna cosa? Bueno, estic gravant un vídeo i... Pots parar? Sí. Vale, doncs m'estava tirant aquí l'espitx. M'estava tirant aquí l'espitx i m'han picat a la porta la policia. Perquè, clar, com que jo ocupo presència, no sóc de passar desapercebut. I amb l'entorn que... els amics, a l'entorn que... Mira, ja estan les inflades. I hem començat bueno, hem entrat... Aquí és que no es veurà, tio. Bueno, hi ha 2 peses de 20 quilos, o sigui 40 quilos, i aquí un banc de pres banques que no es veu per la llum. Però pesava, no? I a través de la valla m'ha passat al meu cosí i ho hem entrat al pati. I llavors els veïns s'han queixat perquè els cotxes s'han posat a fer soroll al pol i algun veí ha avisat. ¿Qué pase? Y que lo saben, que vivo aquí. No sé, me han pedido el DNI y poco más, pero bueno, muy amables. Sí. Pasa que como hemos entrado aquí con unas mancuernas que he entrado por la valla, pues alguien ha llamado. Yo no, ¿eh? Ah, bueno, pues alguien ha... Pero bueno, ya está bien, ya está bien. Bueno. Bona nit. Vaya dia d'avui al qual jo crec que tanco temes. Jo crec que tanco temes i és el fet d'escoltar gent que estigui on tu vulguis estar. I clar, això es fa complicat quan et donin consells. Quan et donin consells i tu no els vols escoltar, però tampoc vols ser repel·lent, saps? Un bon líder jo crec que no és repel·lent, ¿vale? Però bueno, ja és un tema de lideratge que es anirà aprenent. De moment estic a un nivell bàsic, però d'això es tracta, d'anar-lo millorant. I vaya dia. O sigui, vale, volia compartir on estic ara, no? I és el fet de no queixar-me. No vacilo a la policia ja, ara m'ha picat. No es vacila a la policia, ¿vale? En tots els àmbits. Si hi ha un jefe, encara que no l'admiris o el respectis, encara que tingui mals hàbits que tu no estiguis incorporant, encara que X, però és el teu jefe, et mana a tu ets el treballador, tu has de ser el millor treballador, has de fer el que et mana. T'hauràs de xupar merda. Sí, t'hauràs de xupar merda. ¿Vale? De la teva família. Pues jo també, tio, em cabreja això, que a vegades m'he de callar, pam. I és el rol que toca, ara, és el rol que toca. Després ja es treballarà més en callat o en soroll, però molts cops toca callar, no? Perquè no s'ha de vacilar la policia i has d'entendre on estàs, no creure-te superior, no? I no tinc molts hàbits a l'hàbit de pensar en positiu, a l'hàbit de... Avui he tingut un matí de molts pensaments i tot i així actuar. Això ho espero crear-ho com a hàbit perquè seguiran havent dies així, els quals venen idees, però pam, que és molt difícil, és una batalla mental, i tot i així vas i fas l'acció d'anar al gimnàs i ja m'ha anat molt bé anar al gimnàs i encara una mica al dia, però ja et dic, he començat també amb la valla aquesta clavant-me-la al peu, ¿vale? Perquè era la via ràpida, he sortit per aquí a primera hora del matí, m'he clavat pel peu, després m'ha pillat la pluja, m'he mullat. L'hàbit de no queixar-me, ¿vale? No queixar-te. I alguna cosa més, tenia una pel·lícula llogada al YouTube i s'havia caducat. Han sigut tonterietes, però que amb la batalla mental d'avui al matí i que estava cansat perquè m'he aixecat ja una hora temprana, una hora aviat, m'he aixecat aviat i ha costat, o sigui, he anat una mica cansat avui, però és un hàbit que, ja et dic,
estic estricte. I això, tenia molta mandra de posar ordre, perquè havia vingut ahir del meu poble cap aquí, on visc ara, i ha sigut un dia complicat. I encara no acaba el dia que em truca la policia a casa. Però no passa res, ¿vale? Sí que vull tindre aquesta confiança per poder marcar límits quan, jo què sé, s'haguessin passat, però en canvi molt agraït perquè han fet una bona feina, molt amables, i serà tot, però ho vull. Llavors, com que el tema del coaching jo encara no estic a un punt on vulgui estar, doncs em vull anar treballant la comunicació, treballant el lideratge, mentre pujo la balança personal de, per exemple, professió, estudis, coneixements, habilitats. Llavors tindré també habilitats de lideratge que crec que són molt importants, saber comunicar bé, i per això faig aquests vídeos, més que res. Espero que t'hagi agradat. Si estàs fins al final, un besito. Si estàs aquí, bro, seguir-li fotent i ens veiem a un altre, tio. Seguim punyant i res de besito, tio. Et dono la mà, et dono el puño i espero veure't a les barres, tio.